De Tallers Antoni Miquel, concessionari de carretilles Linde per Lleida, Tarragona i Andorra. Primer de tot, donar gràcies a tots els participants i gràcies a les empreses també com Nufri, Versati, Semilles Pitó, Oleva Food. Moltes gràcies, rams de roses i gràcies per participar amb nosaltres. Guanyador de l'any 2006, Joel Segura Granados. Premi a la seguretat. Premi entregat pel senyor Antoni Garralón, responsable de postventa de Tallers Antoni. Senyor Ramon Gutiérrez Toni Juan, tercera posició. Molt bé, Adrián, molt bé. Fem una foto conjunta. Classificat d'aquest 13è concurs de carretons elevadors. Premi entregat pel senyor Antoni Miquel, gerent de Tallers Antoni Miquel, concessionari de Linde per Lleida, Tarragona i Andorra. El guanyador d'aquest any és el senyor Abdelkebir Chiab de Nufri. Felicitats! Molt merescudament ha guanyat aquest... Doncs els concursants teniu una copa de cava aquí a l'estand, si no marxeu i fem un brindis tots junts.